El somni de la biomedicina és administrar un fàrmac directament allà on cal. Per exemple, a una cèl·lula cancerosa que cal destruir o a una altra a la que calgui restaurar la funció. Una manera és trobar el vehicle adequat. La nanobiotecnologia ho fa. Mitjançant tècniques moleculars, dissenya i construeix vehicles a escala atòmica capaços de transportar el principi actiu, identificar la cèl·lula buscada al reconèixer una substància o una mínima diferència de temperatura i alliberar els fàrmacs. Segurament així seran els medicaments del futur. Per entendre el que és la nanobiotecnologia, podem considerar la pel·lícula El viatge al·lucinant, on unes persones eren introduïdes en un submarí i aquest submarí el reduïen milions de vegades per introduir-lo dintre el cos humà. Veritablement iniciava llavors un viatge al·lucinant dins el nostre propi cos. Josep Samitier és director de l'IBEC, l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya. L'any 2003 se li va concedir el Premi Ciutat Barcelona per la seva tasca investigadora. Centenars de vegades més petit que el gruix d'un dels nostres cabells. Així de minúsculs són els dispositius bioquímics que dissenya la nanobiotecnologia. Aplicades a la medicina, aquestes partícules dissenyades al laboratori podrien revolucionar les teràpies de diagnosi i tractament de malalties. Igual que un submarí s'introdueix en el fons del mar i entra en combat quan hi ha perill, així funcionarien els dispositius que actuen com a vehicles dins el nostre cos. La nanobiotecnologia el que ens permet és poder arribar amb partícules molt diminutes directament a les cèl·lules on hi ha el problema i llavors alliberar el fàrmac d'una forma molt precisa o, inclús moltes vegades, conèixer a on tenim el problema abans que se'n desenvolupin els símptomes i es desenvolupi la pròpia malaltia. Però com funcionen? Actuen com un sensor. Els dispositius són capaços de detectar la presència d'una substància i reaccionar davant d'ella, ja sigui desprenent un medicament o enviant un senyal d'avís davant d'una malaltia. La varietat en el disseny de biosensors és infinita, però requereix l'ús d'alta tecnologia capaç de manipular elements d'una mida més que microscòpica. Treballar en sistemes tan petits és molt complicat. Per tant, la sort que tenim avui en dia és que tenim eines que ens permeten augmentar i visualitzar aquestes nanopartícules i a la vegada també manipular-les per construir dispositius que siguin útils de cara a l'aplicació mèdica. Molts dels principis de la nanobiotecnologia es troben encara en fase d'investigació, però els científics creuen que l'ús d'aquests submarins diminuts es podrà aplicar els pròxims anys i veurem grans avenços en el tractament i el diagnòstic de certes malalties. A Catalunya, en aquest moment, som capdavanters amb les aplicacions de la nanobiotecnologia en sistemes de diagnòstic o en regeneració de teixits. I segurament en els propers anys, si continuem invertint i treballant de la mateixa manera que s'ha fet en aquests darrers anys, podrem aconseguir resultats que arribaran a la societat.